Vivim en un univers connectat. Les persones estan connectades entre si i aquestes amb les coses, amb les marques i amb les institucions. En aquest context, hem desenvolupat la nostra campanya online Turisme de la Comunitat Valenciana 2017-2018. Una campanya capaç de connectar a les persones, als llocs, als valors i les emocions de la comunitat valenciana amb els ciutadans del món que vulguin vindre a visitar-nos. I anem a fer-ho així, a través d'una estratègia de màrqueting online que conjuga un pla de content marketing i un pla d'accions publicitàries. Crearem continguts de màxima qualitat produïts per influencers, bloggers i periodistes especialitzats, nacionals i internacionals, utilitzant la tècnica del SEO Keyword Research que ens permet crear continguts segons les consultes que realitzen els visitants a la comunitat valenciana en el buscador Google. Aquests continguts es distribuiran en 5 tipus de mitjans propis. 1. El portal de turisme de la Comunitat Valenciana, comunitatvalenciana.com. El nostre canal de comunicació online més complet, en el qual es publiquen tots els continguts generats en l'estratègia online. 2. Una xarxa de blogs temàtics escrits per una vintena de professionals i que aprofundissin en les àrees temàtiques més atractives dels territoris turístics de la Comunitat Valenciana. 3. Un butlletí setmanal, el nostre canal de comunicació directe que arriba als correus electrònics dels turistes nacionals i internacionals. 4. La Turisteca, la nostra plataforma amb continguts audiovisuals disponibles per a ser utilitzats per tots els professionals i turistes. 5. I els nostres comptes en les xarxes socials Facebook, Instagram, Twitter i YouTube. Avui, les xarxes socials centren la gran conversa del nostre món. Així que aplicarem el principi escolta, després conversa. Escoltarem el que comenten de la comunitat valenciana els ciutadans connectats del món i conversarem amb ells, oferint-los continguts i respostes atractives. Per atraure l'atenció dels nostres futurs visitants, crearem accions úniques, d'alt impacte, que barrejaran l'entreteniment emocional amb l'ús de la tecnologia i amb una permanent visualització dels valors de la comunitat valenciana. Ensenyarem en vídeo i en directe les nostres festes més internacionals. Portarem els nostres DJs més coneguts a la teua platja favorita, si ho demanes. Visualitzarem l'ADN de la nostra gent, del poble mediterrani. Produirem una sèrie de ficció amb youtubers internacionals per a Instagram. En resum, la nostra campanya en números. 5.000 posts de continguts produïts en 5 idiomes. 50 bloggers i youtubers. 2.500 publicacions en xarxes socials. 100 connexions en Facebook Live Video. 500 hores de vídeo on demand. 12 accions especials d'innovació, vídeo i advert gaming. I a més, pla d'accions publicitàries. Tindrem presència en les principals sotes i operadors turístics, webs especialitzades en turisme, mitjans de comunicació generalistes i especialitzats en turisme, guies de viatges. Innovarem en campanyes atractives en Facebook, Instagram, Twitter i YouTube i arribarem a l'usuari d'una manera intel·ligent a través de publicitat programàtica i en buscadors. La nostra campanya en números. 80 milions d'impressions i 600.000 enviaments d'informació a potencials turistes a través de les 6 sotes més importants del mercat. 10 milions d'impressions distribuïdes en les principals guies de viatge i mitjans especialitzats en turisme. Més de 3 milions de visionats de vídeo i més d'1 milió d'interaccions amb les nostres publicacions. I finalment, presència en Google, on aspirem a aconseguir 142.000 clics en territori nacional i més de 50.000 clics en internacional. Un univers de propostes per a experimentar un Mediterrani en viu. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.